El Prat ha reconegut la feina del professorat de la ciutat en la ja tradicional lliçó inaugural, un acte d'homenatge al personal docent que fa 25 anys que imparteix classe al Prat i que també premia l'alumnat que ha obtingut les millors qualificacions en l'etapa postobligatòria. Durant la benvinguda institucional a l'acte, l'alcalde del Prat, Lluís Mijoler, ha defensat el paper de l'educació com una eina transformadora i ha assenyalat els principals reptes que afronta la ciutat en aquest àmbit: l'abandonament escolar, l'absentisme, la manca d'implicació de les famílies en la comunitat educativa i la necessitat de garantir la igualtat d'oportunitats. Mijoler ha refermat el paper proactiu de l'Ajuntament en la defensa d'una educació pública de qualitat. Ens comprometem a acompanyar aquells i aquelles professionals que acompanyen el nostre alumnat en aquest camí i estar al costat de les famílies compromeses amb la comunitat educativa. En definitiva, a la nostra ciutat ens conjurem per seguir convertint l'educació i la cultura en eines per l'emancipació personal i la transformació col·lectiva. Els serveis territorials del Baix Llobregat del Departament d'Ensenyament de la Generalitat també han participat d'aquest acte. Ha estat a través de la inspectora d'Educació del Prat, Sònia Fernández, qui ha certificat la seva identificació amb el territori compartida amb els i les docents. Això fa, diu, que es comprometin en la millora de la societat en general i del Prat en particular. Ens sentim molt arrelats. I aquí hi ha un concepte clau en el sentit d'aquesta relació, aquest sentiment d'identificació i de pertinença, aquesta ètica, aquest saber ser, aquest saber estar, de la virtut. I ens quedem amb aquesta paraula, amb aquesta virtut, amb aquest privilegi de poder ajudar entre tots en aquesta construcció i afavorir aquest èxit educatiu. Una ètica que ha estat omnipresent a la part central de l'acte durant la ponència de Begoña Román, doctora en filosofia. Sota el títol «Educar globalment, reflexions des de l'ètica», Román ha defensat el paper de l'educació com una eina essencial per, més enllà d'adquirir coneixements i competències, fer bones persones. L'educació no és adoctrinament i l'educació és un combat contra l'adoctrinament i contra la loteria biològico-social. Ningú ha triat la família amb la que ha nascut. Ningú ha triat el seu coeficient intel·lectual ni les seves capacitats, competències. És el que hi ha. La justícia és un combat contra la sort. Quan més exposada està les persones a la sort, més injusta és una ciutat. L'acte també ha reconegut l'AMPA Ribera Baixa en el seu 25è aniversari i l'Institut d'Estany de la Ricarda, que també ha complert un quart de segle. I pel seu 50è aniversari s'ha guardonat l'AMPA Baldiri Guilera i el Centre d'Educació Especial Can Rigol. Tot plegat en una edició que per primer cop s'ha celebrat per la tarda per tal de garantir que tota la comunitat educativa pugui participar-hi i per millorar la conciliació.